Antoni Llena es un de los noms imprescindibles de l'art català de las últimas tres décadas. Ha deixat escultures prou conegudes en l'espai públic de Barcelona y ha creat una obra plástica molt fràgil amb materials reciclats. Ara una galeria barcelonina li dedica una retrospectiva que va des dels anys 60 fins als seus treballs més recents. I hem aprofitat la vinentesa per visitar-lo al seu estudi. Les seves obres pengen d'un fil, són volàtils i delicades. Estan fetes amb materials senzills, fusta, metall o cinta adhesiva. Antoni Llena se'l va etiquetar com a artista conceptual i pioner de l'art pobre, però per sobre de tot és l'artista de la fragilitat. Això no és un discurs intel·lectual, això forma part de la meva naturalesa. Jo necessito que les coses que faig tinguin aquest punt quasi de no res o de fragilitat extrema, no? Perquè penso que és la manera que es pot arribar més directament a l'ànima humana. Ara ha deixat de fer escultures i està concentrat en el dibuix. N'ha fet centenars en papers reciclats, una manera de reivindicar el treball manual. Estem perdent la mà. Estem perdent la mà perquè estem tot el dia pitjant botons i no sé què, però això del dit, de la mà, del tacte, d'això ho estem... Aleshores jo faig cada dia exercicis i són provatures. Aquests dibuixos no els considero, un exercici. Amb un art molt fràgil, Llena ha passat a ser un dels noms imprescindibles de l'art català. A l'espai públic també hi ha deixat escultures, com aquest monument als castellers de la plaça Sant Miquel, una obra que va néixer envoltada de polèmica, però que s'ha acabat integrant en el paisatge de la ciutat. Les maquetes d'algunes de les seves escultures públiques es poden veure ara a la galeria A34, que repassa la seva trajectòria. És una petita retrospectiva que recupera obres primerenques i altres recents, totes creades amb una mateixa intenció. Aquesta voluntat d'expressar-se emocionalment, que està tan mal vista, però jo la defenso. La reivindico com la cosa més moderna del món. Arriba la pausa i després...